mami. Qué locura. Y yo. Hola, Clàudia. Hola, Júlia. I benvinguts a un nou episodi del nostre podcast, episodi 2 de la temporada 2. Patitos. Són putos patitos. Avui, com ens hem sentit? Ens hem sentit fashions. Ens hem dit fashion, sí. És que vam veure el desfile de Victoria's Secret 2024 d'aquest any i pues hem decidit que som, no? I la Júlia va venir a casa amb una idea super entretinguda per vosaltres, la veritat. Que serà un contingut això una mica més variat que no només els podcasts que fèiem Si mirem a baix és perquè tenim ordinador baix. Sí, tenim el petit, no sé si se veu. Jo tampoc sé si es veu, però si mireu a baix és perquè hi ha l'ordinador. Sí. Perquè avui farem un... Tendències tardor-hivern 2024-2025. Intentarem ser els objectius possibles perquè aquí tenim dos personalitats bastant diferents en el tema de vestir. Sí. Sí. Ens agrada molt la roba ampla, les dues. Sí, però l'únic que tenim en comú en aquest aspecte. Sí que és veritat que hi ha prendes que et posarien les dos, però de diferent manera. Jo no posaria un outfit complet teu. Bueno, evidentment aquest top el tenim igual, però... I això sí que t'ho posaria. Això sí que ho posaria. Sí. Jo ja... Els pantalons texans que tens me'ls posaria. Amb algun top teu, segurament, també. Sí. No amb el de Mondo, per exemple. Que l'heu vist 50 cops. I el tornem a veure. Que no comença la tardor i... Sí. Crec que tu tens l'estil més definit ja. Crec que jo l'estic trobant. Exacte. I al trobar-la m'estic mostrant més el teu. O sigui que m'està copiant. No t'estic copiant. Evidentment, però sí. En el sentit que a l'acostar-me a el que realment m'agrada, i m'agrada molt anar amb xandall, m'agrada molt... A tu no t'agrada molt anar amb xandall. No, però vaig més també com ample això d'aquesta manera. Sí. Bueno, doncs llavors us explicaré una mica la recerca que ha fet la Júlia i les petites introduccions que n'ha fet jo al nostre preciós drive que tenim del nostre Gmail del podcast. Si voleu enviar correu sobre tema? Sí. No me'n recordo ja ni de quin correu tenim. No, jo és que tampoc. Vale, comencem. El que veurem, que portem veient-ho ja durant alguns anys, és que es porta tot. Sí, partint de la base de que ha tornat tot, o sigui, la moda és cíclica, vulguis o no. Literal. Però ha arribat a un punt en el que has de vestir-te molt malament per desentonar. Vull dir, has de realment vestir-te amb els ulls tancats, com per no estar seguint algun tipus de moda, encara que no sigui la més... que més destaca tot. Però el que veiem és molta inspiració dels 70, 80, 90 i els 2000, però els 2000 ja els havíem vist. Sí, ja portem un parell d'anys, Sí. així a metir abajo i tal. Dic jo els 70, 80 i 90? Vale. Vale, dels 70 veurem pantalons acampanats, que ja ho havíem vist, Sí. això. Potser venen més els acampanats i tir baix. Exacte, és més com a més pitillo, acampanats així, raretes, saps? Després, el teixit de punt, en plan rotllo canaler, punt de llana i així, es tornen, i els colors càlids. Això dels 70. No m'està agradant. Dels 80, ombreres. És més a tu, els 80. Ombreres, m'encanten. O sigui, a les xaquetes americanes em semblen criminals. Detalls metàl·lics, no més platejats, sinó que també el daurat, posicions per davant i tal. O sigui, vale. O sigui, vale. Entra més fort el daurat que el platejat. Uau. Sí. Bueno, sí, és verdad, perquè després hi ha coses que peguen més amb el daurat. I talls... Què? Jo m'he passat el daurat. Sí, però ja fa prou abans. Sí. Bueno, és que a mi m'agrada molt un altre concepte que ara parlarem. I talls no geomètrics, això també m'agrada molt, no? Com, sí. Sobretot amb els escots. Amb els escots... I a la part de baix també de les camisetes també. I quan portes texans amples i baixos, i una samarreta ampla dalt, no agafar-te... Abans ens l'agafàvem així tota. Sí. O agafar només un costat i que penja així. Això ho faig molt jo, això és veritat. Sí. Se marca molt la cintureta. Maravilloso. Després entrarem a... Tot això anireu veient il·lustrat. Siluetes minimalistes, això dels 90, siluetes minimalistes, tons neutres i també l'estil grunge o esportiu que es portava. Sí. Els Nike Tech... La Júlia, que està editant aquí,
Quan vam dir night take, no ens referíem als night take, ens referíem als pantalons que esteu veient ara en pantalla. No té res a veure amb els night take. I crec que ho diguem en altres moments del vídeo. Sempre estem referint a aquests tipus de pantalon, no als Nike que esmentem. Buah. Bueno, són potser més 2000 els Nike, però l'estil així més retro. Eso es verdad. No, sí, pero es verdad que son bastante del 2000, pero es verdad que faran molt joc. Tota la part de... si us agrada amb xandall, és el vostre moment. Sí, és el vostre moment, literal. Es portaran molt xandalls que són igual la part d'alt que la part de baix. De fet, a Zara tenim uns quants molt guapos que han sortit fa poc, suposo encara deuen ser-hi, que és amb vermell i negre, crec que hi ha, potser ja l'he vist també. Cuidado amb el Zara perquè fan molts al cul, els pantalons. Us diré això. Sí. Fan molts al cul. Tinc uns pantalons superxulos, tall recte, amplis, butxaques així, superxulos. Fan uns pantalons brutals. Però si agafeu colors més forts, no es veuen tant. I el 2000, per això, texans de tir baix i l'estil 2000 que s'ha portat durant tota aquesta hora. Les ulleres així, del filtro d'Instagram, es portaran moltíssim. I les grans. És com que anem d'un puesto a l'altre, perquè es porten les enormes i hi ha gent que porta les petites. Sí, és com que es barrejarà molt l'exuberant amb el minimalista. Total. Bueno, no som estilistes, però bueno. Però ens agrada molt, la veritat és que ens agrada bastant el tema de moda i cadascuna controla d'un tema bastant diferent. Dintre de... Sí. Això. Després, els colors que destacaran entren molt els verds esmeralda sobretot, els blau cobalt, el púrpura, i després, òbviament, es combinaran amb els colors típics, grisos, beixos, negres... Sí. Després també, el dorat i el platejat es veuran tant en enginyeria com en diferents, jo què sé, teixits, no? Faldilles curtes. Sí. Això es va donar molt sobretot als pantalons, perquè hi ha com a metalitzats moltíssim, que abans era com ens horroritzaven aquests estils, però és que el que te dic, és molta influència... Sí? No m'agraden gens. És que hi ha uns... O sigui, pitillos no, evidentment, però tipus que són tirs que són bastant com platejats, que me semblen bastant xulos i literalment això és total i completament influència del 2000. Sí, total. Però me semblen superxulos. I ja també ho hem vist molt ja amb les faldilles curtes de sortir de festa, que són daurades i platejades així com amb brilli. Això també ho hem vist molt aquí ja. Bolsos així també els platejats. Bolsos m'agraden molt. Entraran aquells que són com de rodones. Sí, que se van formant així, que són com brillantosos. Sí, aquests entraran molt. Vale. Sí? Sí. I a la tardor, pues, color marrón xocolata, mostassa, granate, o sigui, me sembla brutal, o sigui, això de portar colors a aquests forts colors, és que són colors literalment de la tardor, opino. També, és que això no m'ho recordo, també el taronja marronós, en plan un taronja, és que no entenc com no us agrada, sembla criminal. Un taronja com marró, no sé, no és fosforito. Sí. Crec que també entrarà molt en aquesta taronja. Crec que aquests colors són bastant atemporals. A la tardor sempre entra el marró, els bordeus, el granat, crec que això... Sí, l'època de que sigui. Sí, sempre, d'una forma o d'una altra, amb un estil o un altre, però aquests colors sempre solen estar per allà. Sí. Després, dos teixits que semblen retornar molt són el terciopelo, però és que amb pantalons, també. Ja, a mi això no m'agrada. Sobretot amb aquests que són com a malles. És que entren amb aquests. I, per fi, torna el cuir i el pèl. És que jo les xupes de cuir m'encanten. Fals, no mateu animals. I el pèl, fals, sintètic. Però també entren molt això. I es manté amb abrics. Es manté el làtex, el xarol a les sabates, sobretot. Bof. El làtex no me refereixo com a tal làtex, sinó aquell polisintètic molt apretat, el cos, així. Sí. El xarol, sobretot a les sabates, amb els mocassins, el que entra fora el pèl, i l'animal print, que això ho ha parlat la Clàudia, que ho comentàvem que el de leopard... El de leopardo, els pantalons, sobretot els pantalons, en plan... És l'únic lloc on totes les tipus... O sigui, és una cosa que és igual quin estil tinguis, xonis, pijes, streetwear, tot, t'ho poses. O sigui, uns pantalons... El Leonardo. Quin és Leonardo? El Leonardo pega amb totes. El Leonardo és un play. Estem parlant bàsicament de moda. És que, clar, nosaltres controlem, més de dones. Això s'extrapola bastant a bastantes... En plan, a tot, perquè el 2000 també, els xavals amb el tiro bajo, les gorres, o sigui, això també se continua portant, però lo de leopardo és sobretot, opino jo, amb dones. Amb dones. Sí. Tot i que
han entrat uns pantalons de... crec que és Brecht, no sé si trobo la referència us la posaré. D'home, que porten... crec que és més tigre, no és tan lleopards, són És que diferents. cada un té unes Sí, marxes. però També li ha donen. entrat, i jo estic contenta. És que jo trobo que la comparativa entre els pantalons de leopardo amb homes són els pantalons militars. Algú està començant a rebentar portes amb aquesta casa? Són els pantalons militars. És que a mi els pantalons militars em costen molt. És que Perquè ja... me'ls imagino uns cargo. Quan va venir Claro. l'època cargo, militars, criminal. Si me'l portes ample i militar, mira. Canis, cargo, streetwears. Ample? Els cayetanos, Ample, sí, queda bé. aquells cayetanos no pinchan ni Amples, cortan. amples és streetwear. Amples no és cani. Cani és més cargo. Vale, és verdad. Ah, vale. Però sí, el leopardo és l'únic llibre de totes les dones, diguem, que sí que ens agrada. Sí, això és verdad. I les iaies, és igual l'edat, també. Buah! Les iaies els Literal. agrada. A I les ja dones... encanta. Però ja... Ves amb les sabates, a les persones majors de 40 anys i s'agrada més com a petit. Jo crec que hi ha, com la nostra època de 30 cap a baix, que ens agrada el leopardo, després hi ha 60 cap a dalt, però és que entre 60 i 30 hi ha una franja que no els agrada, perquè ho Total. veuen xoni. Sí. Molt bé. Apa, vols seguir tu? Vale. Vale, les siluetes bàsicament pues, seran els oversize, menys mal, no? Que tenim aquesta petita esperança perquè tornen els pitillos. Com ja han dit, Una cosa tan terrible. sí, sí. És un minut de silenci per aquest retorn. És que, a més, és el que diem, o sigui, amb els pantalons baixos, de tir baix i com es diu, campanes, és que no, però encara, però és que són tots, és el que a mi també, queden bé a un tipus de dones, ojo tu cuidao, dones, cos. que no cosos. Per exemple, jo vaig, com a exemple, la Berta Roca li queda superbé els pitillos. Però és ella, no és el cos que té, que també, però ella com a concepte li queden bé els pitillos. Perquè bueno, l'Àngela Mármol, que tenen coses molt Molt diferents, diferents. i també li queden de locos. Sí. Però jo em poso uns pitillos i no s'acaba d'entendre què faig jo amb aquests pitillos. Xiguala. No s'acaba d'entendre. O sigui, jo crec que ens posem tu i jo, sortim del carrer amb uns pitillos i almenys... És el que més desentonen de tots els carrers. Exacte. I mira que em dic que no se desentona, amb aquest any se desentona. Se desentona. Però se desentona si ets... És que nosaltres no ens encansen res els pitillos. No. En elles dues, per exemple, sí. Sí. A més de tiro... Buah, menys mal que no torna el tiro alt en pitillos, perquè llavors Ui, no. ja sí que no. O sigui, el meu són pitillos, tiro baix. Sí. Que encara. No, però encara. Pitillo en tiro Bueno, alt. no, perquè no ens agraden a nosaltres. No, Claro, pitillo amb tiro alt és quan jo tenia 15 anys. Brutal. Vale. Torna la barreja de pitillos amb sudaderes amples. Sí, sí. Sí, sí. No. Això no ho havia llegit, això, no? No. Aquesta, en plan, m'he quedat a... Dic, sí, tal, no sé Tornen. què. No, Torna. no vull. Torna el suadera amb... Torna el jugar amb si porto apretat a baix, porto ample dalt. Si porto ample dalt, porto apretat a baix. Me sembla perfecte, excepte per la part de porto ample dalt i apretat a baix. Porto ample a baix i apretat a dalt? Nice, bonic, preciós, increïble. Al revés. Torna. Me sembla horrible, la veritat. Sap greu. Me sembla horrible. Però bueno, almenys tenim aquest oversize amb, pues, és que a mi la cosa d'abrics amples, o sigui, estic malalta de lo amples i grans que són els meus abrics, me semblen brutals. Blazers amples me semblen increïbles també. Bueno, tenim aquesta ratito d'esperança de fer. Què has deixat això? El què? Pantalons amples amb tops molt petits i arrapats. Bueno, Però molt el que- petits, és el que hem dit. En Plan, buah, molt me petits. semblen brutals. M'encanten. Aquesta part m'encanta. És el que hem dit, en plan, petit a dalt, ample, ja, m'encanta. Plan molt minimalista a dalt, però rotllo una banda, molt petit, i després... Vale. Després, entra molt, que ja ho hem vist a l'estiu també, és marcar cintura. El cinturons superamples, supergruixuts, entra també el que es vegi la cintura, no? Perquè portes algo curt i Sí. baix, tir baix per tant de la cintura, a vestits que agafen la cintura, entra molt el que es marqui la cintura.
Vale. Espero que no entrin els corsers, la veritat. Perquè si no... O sí. Ja. O sí. Jo? Diu tu? Si Vale. jo no dic. Hi ha 3 estils claus, òbviament cada un pots agafar una mica de tots, pots no agafar-ne cap, pots fer el que doni la gana. Són retrofuturista, grunge sofisticat i el maximalisme del Y2K. El retrofuturista està especialment influenciat pels 70-80, ombreres, colors elèctrics, textures brillants, ulleres de sol en formes geomètriques que Vale. hem parlat abans. Molt l'estil Alien. Sí, Sí, puc comentar-lo. el grunge sofisticat és una versió dels 90, més o menys, jaquetes de cuero, camisetes de franela, botes altes, en plataforma, botes. Botes que siguin un statement, saps? Vale. Però també vestit i faldilles ajustades. Jo vaig trobar que Gris. tornaven les faldilles de llapis, les típiques de secretària. Ojalà! Es diu que tornen. Preciós! Perquè ja, lo que ja ha tornat són les camises apertades, entallades. Sí. Això ha tornat moltíssim. I si me poses una faldilla de llapis, ho tenim. Sí. Ho tenim! I els talons també han tornat molt, que ara les tornes estem girant amb talons. Sisplau, que ens ensenyin a caminar amb talons gratis. I el maximalisme Y2K és el que ja portem veient. Vull dir, això... Ell porta literalment els anys 2000 a un nivell totally com un extrem i esquizofrènic. Ara passem a peces destacades. Com tenir un armari que sigui completament tendència. No ho feu. No ho fa feu. falta. O sigui, agafeu 4 coses literalment que us agradin Exacte. i És poc que més. la moda és això. La moda és veure el que t'agrada de la tendència. I si no t'agrada de la tendència, doncs fes la teva moda. Vull dir, Evidentment. només faltaria. Però agafar les coses de cada cosa que t'agrada, això sí, això no m'ho veig, si no t'ho veus, ja Total. Jo he agafat... bueno, espera. Llegim i després diem si m'ha agafat alguna d'aquestes tendències. Vale. Anem fent un tunjo. Vale. Abrics XXL. M'encanta, que està al centre del look, bàsicament, sí. O sigui, look bàsic, abrics preciosos. Com he dit abans, abrics de pèl. Vull dir... Vale. Què he dit? Pèl. Pell. Abrics de pèl, però que sigui de colors inclús de pèl. Horrible. Jaquetes puffer. Sí. Serà un amb els abrics, en plan, que són aquestes Les que són plumes. literalment Són plumes. Jo El dic Michelin. plumes, sí. Michelin, sí. Faldilles midi i maxis. Tornen molt Llapis. les faldilles. M'encanta. Bufandes grans, amb el baklava, me sembla increïble. O sigui, pel fred és increïble, m'encanta. Pantalons de tir alt i talls rectes. Volia que ho llegissis. No, no feu, això, si a algú li agrada, no. No serà la que es veurà més. Espero que no. No serà la que es veurà més perquè entra molt fora el tir baix. Però, Menos mal. si vols tirar, el podràs aconseguir. O podràs aconseguir el tir que és com just aquí. Que no acaba de ser alt, però per mi és massa alt ja. És que a mi sembla el melic, me sembla horrible ja. Bueno, és que jo porto els verds que són per sota del melic. Ja. És que no m'agrada res com me queden a mi, en plan, no m'agrada res com Ja. la forma. Però que també són molt... Els tirals estan bé, tenen sentit perquè si se marca la cintura, al final el tiral pues, pot tenir un cinturó que te posa. Exacte. Cargos amb moltes butxaques. Cargos, no tenen moltes butxaques, o sigui, cargos, literalment. No has llegit el pantalons amples amb tir baix i els Ah. estil balloons? M'agraden. Aquestos sí, jo en tinc dos. Sí, tens... És balloon el teu? Sí. Doncs m'agraden molt, cosa que ningú es pensava que digués jo. Ja, la veritat és que no. Com més amples millor. Són molt còmodes. Literal. Molt còmodes. Literalment. I pesen una molt. dona no passa res que no se't marqui el cul. Això és Perquè madurar. aquests pantalons Això és no et madurar. quedaran bé el cul. Perquè és que no hi ha forma que et quedi bé. No, perquè és tot tir totalment Sí. caigut. Depèn d'on estiguin les butxaques, on te queden les butxaques, pot fer més o menys cul, però Sí, normalment però no... és que no és la funció. No, la veritat és que no. És el que sí, tu és madurar. Literal. Bueno, Això, de pantalons pantalons. bàsicament es porta tot. Deixes de llana, com hem dit, chunky sweater, aquells que són així... Sento molt que també s'hi portarà molt el coll. Hem dit americanes oversize, americanes amb ombreres. Tornen molt les ombreres. Rotllo, la meva mare recordo que té moltes fotos amb ombreres, tornen molt. M'encanta. Eren no vinits. Botes en plataformes d'aquelles grans. Chunky, sí. Sí. Entren els talons quadrats, tant com a talot quadrat com a punta quadrada. No. A mi no m'agraden. En plan, sobretot amb botes. Vale, amb botes encara ho puc menjar. Sí, no m'estileto. Amb botes... Què és estileto?
Són aquells pantalons, sí, aquells... Vale, ja està. Els més típics. Vale, sí, doncs talons d'estileto també tornaran. Sí, pantalons d'estil estileto. Sí. Dessuadores oversize, evidentment. O sigui, com tot hem dit, siluetes amples, logos grans, sobretot a l'esquena. Los logos a tamaño s'ha passat de molt, sobretot. I ombros caiguts, com el que Sí. porta la Clàudia. Bueno, aquest és d'home, normalment solen tenir els ombros més caiguts i més grans, però sí, ombros així... Sí. Després entren suaderes amb cremalleres al mig estil retro, També una amples, mica no? com aquella que porto jo, així, sí. Aquest és més el que combinaries amb un night tech. Vale, sí. Les suaderes que porten a dalt, amb un night tech, entren molt suaderes de futbol, que no ho he dit això, no ho he apuntat, acabo de caure. De puta mare. Està bé. Sí. Després, dessuadores amb caputxes molt grans. Vale, ja sé Entra quines són. molt a I també... Digues. No, en plan, els talls, les suaderes que porten com un temps intentant, però ara crec que ja està marxant. O sigui, va ser com un estiu així que portaven les camisetes tallades, però poco más. Entra molt a posar-te, per exemple, una gorra, el balaclava i la caputxa. Bof! O M'encanta. gorro... Entra molt Molt les capes, sobreposar. sobretot al cap, sí, és Entra veritat. molt capes. Bueno, a veure, les capes sempre han estat molt presents en aquestes èpoques de l'any. O sigui, des de fa un parell d'anys, és com que volem posar moltes capes. I que es vegin. Sí. Perquè, per exemple, també va haver l'època, no sé si encara es segueix portant, de portar la suadera i que es veiés per sota la samarreta. A mi no m'agradava, però es va portar. O ara també es porta la samarreta arrapada i després samarreta de màniga. Això ho faig, però perquè és molt pràctic treure-ho. I els tops, el que hem dit, jugant amb el canaler, amb formes asimètriques, etc. Ara bé... Ara ve el gran moment. Vale, sabates, vaig ràpid. Entren un tipus de sabata que tenen la silueta molt semblant entre totes. Vale. Nike, entren les Cortez, es mantenen les Dunk Low, es mantenen les Air Force, òbviament, les Jordan es mantenen, però De tendència estem parlant. de tendència entren les Cortez. Adidas és el seu moment. És el seu moment i jo ho odio. M'encanta. O sigui, avui m'has dit que no. M'agrada perquè jo estava pensant en Superstar. Jo tinc la mena Superstar superbàsiques. M'encanta. Les que diràs ara, tres A veure, d'elles sí, m'encanten. són molt maques. O sigui, no, són maques. O sigui, estèticament les trobo maques. No m'agrada Adidas. Vale. No. Que potser me veieu aquest hivern tardor amb unes Adidas. Doncs pot ser, perquè m'agraden molt les sabates. Però bueno, entren les Walls Bonner, entren les Gazelle, entren les SL72, entren les Campus, les Forum Low i les Samba. Vale, les Gazelles Campus. Després, per seguir aquest estil com d'aquestes sabates així que l'esteu veient, doncs com així, molt escola per mi. Sí. De l'Espuma entren les Speedcat, de Onitsuka Tiger, no sé pronunciar-ho, no sé si ho estic dient bé, entren les Mexico 66. I després tenim les New Balance i les Asics, que són un estil completament diferent, és molt rotllo sabatot, és molt rotllo esport, però no es portaran només per fer esport, es portaran en general. O sigui, es combinarà molt aquest rotllo de sabata. De New Balance es portaran 1906, 505, 550, 500... Les 500, en general, és igual el que vagi després. 640 també està molt bé, que és més o menys també d'aquest rotllo. I d'Asics, per dir unes, que són les que entraran més i són precioses. Sé que Asics no és una marca que la gent que té la sabata ens agradi. Sí, perquè pensava que és molt de Decathlon. Exacte. Però no, entren les Nunobiki, que són molt maques. Són molt maques, són molt rotllo 500 de Bueno, sí, aquestes que són com a de rejilla, bàsicament, no? Sí, més o menys. Aprox. Bolsos. Bueno, jo de repente soc una aficionada dels bolsos en el sentit de que m'encanta combinar l'outfit amb el bolso. O sigui, vull dir, jo quan tinc motius d'un color, m'agafo el bolso d'aquest color. I és el que se portarà literalment aquesta tarda. O sigui, literalment es combina bolsos amb el que portis. Color granate, marró, blau navi, colors d'aquesta temporada. No es portaran absolutament gens els bàsics. O sigui, gens. També se portaran bolsos molt grans, tipus els d'universitat, però aquests se portaran pel dia a dia. Amb argolles, és el que m'has dit tu, en plan, molt decorats amb bufandes, amb penjadors d'aquestos com el del llavero, doncs més o menys així. Sí, amb joies, gorres...
Literal, sí, o sigui, això, però bolsos molt grans. Els petits, aquests negres que se porten així, és que si se porten de festa, gràcies, perquè és l'únic que no te robaran, però un poco más. I, bueno, això, però El meu bolso negre ja penso. el bolso negre allí. Però no és tan bàsic aquest. No, aquest no està mal, però és el que t'he dit, en plan, aquests bolsos de festa. Bueno, però tu els bolsos t'agraden així. També. Després, molts bolsos de marca, o sigui, estic veient un munt de TikToks, un munt de xavales a aquesta temporada comprar-se molts bolsos de marca. I me sembla... falsos. Sí, compreu falsos, o sigui... A més, com a... Claro, però és que ells tenen un munt de bolsos de diferents colors, que és el que se busca aquesta temporada. No us compreu, en plan, no us compreu 50 Birkins, saps? No val la pena, per mi, opino. I que una cosa, Inditex té bolsos petits de colors que et costaran 5 euros alguns Literal. i en pots tenir per lo que et costaria Un un de bit. marca bastant. Pots fer-te un ara Sant Martí amb els bolsos. Literal. No, és que a més, ho he provat perquè es veuen moltíssim a Stradi, a Mango, a Misako, a Bershka, es veuen moltíssims bolsos així, pues aquest rotllo, i que ja literalment són bolsos enormes, són superxulos, que te poden costar 20 euros, de un colors preciosos que te duren aquest any i el que ve. I, bueno, agafar-los amb cremallera, perquè hi ha molt lladrot, sobretot per així. I bolsos, pues, poco más, la veritat. Vale, joies. Jo aquí és el que volia parlar. A mi el que m'agrada ara és barrejar joies daurades i platejades. Vale. Perquè crec que antigament era com si portes daurat, ets daurat, si portes platejat, ets platejat. Ara es barreja. Sí, opino el mateix. Es barregen, vull dir, no sé si ho veieu, però daurat, platejat, daurat, platejat, les ulleres, les arracades les solo portar daurades ara, però es porta això molt barrejar, inclús, no, jo faig una mica A parxes. saps? Però no, es porta de portar una arracada platejada, l'altra daurada i l'altra lila, si vols. Sí. No crec que es vegi molts de colors amb les joies. En el sentit de sí que veurem pedres a les joies, Buah, això sí. però no veurem de cop una cadena lila o una, saps? Vale. La perla sí que seran, però tons verds, tons marrons, tons bordeus, no serà una cosa molt exagerada. Però Compré. State Earrings, orelles, sí, es porten els aros, no els aros així que portàvem antigament de... Sinó aros gordos. gordos. Tira tu, si vols. Anem fent un... Vale. Cadenes gruixudes, el coll també que es veurà bastant recarregat i cadenes sobre cadenes, en plan, un munt de coses i és això, dorat, platejat, i ja està, poc més, però... El que hem dit, molt recarregat, moltes creus, entren molt les creus, en arracades, en penjolls, en els penjolls per posar... Què? Amb arrecades compte. Sí, bé, també. Bueno, depèn de quines. Però entren també molt en els penjolls dels bolsos, posar-hi creus, entren molt les creus en general. Entren d'una forma, abans ho associàvem al xonisme i als canis, entra en general. Vale, sobretot streetwear, perquè si Entra són molt a coses... streetwear. Però inclús cayetanes també entren molt les creus, Un altre tipus de creus, però entra molt la Exacte, creu. sí, això és veritat. Anells grans i en molts dits, em sembla genial, la veritat. O sigui, continuem mantenint aquesta imatge de chunky, joieria molt chunky. Sobretot, és que és el que dic, amb les orelles, és que totalment, estic super d'acord. I més d'un anell en un sol dit. Ah, sí, O anells que són literalment així, que són dorat i platejat. És que això... Uau, és preciós. I també anells que ocupen més d'un dit, en el sentit que aquells que són els que es fan del 2. també entren. Braçalets gruixuts, ho hem vist, braçalets per sobre la roba, vull dir, camisa i el braçalet per sobre. Buah, això és molt bonic, també. També barrejats, així. Bueno, barrejat de dorat i plata. I també crec, afegeixo això, que entraran molta joieria de dents. Molta, dents. Els grills. Els grills entraran, Entren molt. perquè m'ha sortit un editors de literalment xavales i entraran moltíssim. Increïble, la Fan veritat. molt de mal per als grills, perquè o te'ls fas amb la teva forma de dent, o te'n compres uns de saber quina marca i no t'entren en el dent. Vull dir que si voleu fer uns grills, feu-los-els. Però feu-los-els bé, no us destrosseu les dents per posar-vos al grill, o no tingueu problemes a les genives, perquè jo he vist genives destrossades per grills. Perquè clar, cada un té la dent diferent, els feus que els fan. Hi ha gent que es posa el grill, que ha comprat en la botiga de baix de casa seu, que li han fet en una dentadura en concret, que la persona que té aquella dent sí que li va bé, però a mi, per exemple, no, que tinc una dent sortida.
o en el meu company que té la dent no sé què tampoc li anirà bé, o a la meva amiga tampoc li anirà bé, saps? Sí, No cuideu-vos us les poseu les dents, dents. en plan... I també en plan pedreries, aquí, això, Això evidentment. sí, Però això sí. Però sigueu conscients de que la gent es posa... També, si aneu a posar-vos les pedres, és molt difícil que trobeu una que es comercialitzi, una que pugueu fer vosaltres i que us enganxi. sí, perquè complicat. duré que Te un dia l'empasses. màxim i te l'empasses. I si aneu al dentista, sigueu conscients de que és una cosa que pot durar anys. Pot durar 5 anys perfectament. 3 o 4, més o menys. No, sí, és de llarga durada, vull dir, no és com un tatu, clarament, i si voleu treure-ho, heu d'anar una altra vegada a que us el treguin. Per tant, sigueu conscients. Vale, després, hem posat una mica les marques que s'aniran portant, bàsicament Urban Outfitters, amb els pantalons famosos de les ballarines, que se portaran moltíssim. No sé quins són. Ja t'enviaré fotos per a que le posis. Sobretot amb això, doncs amb això, amb camerites arrapadites, perquè és el que, en plan, és aquesta estètica. Scaffers, sudaderes a punta plena i gorres per fer aquest d'esto del cap. Cold Culture, que no sé què és. Cold Culture és una roba així streetwear, una mica nude, una mica fake goods, una mica així streetwear. Per gorres jo recomano 17 J's, crec que es diu. Són cares, crec que en tenen 1 o 2 només penjades. Uau. Són cares, però 30 euros una gorra. Però estan molt guapes. Estan molt guapes. I ja. Sí, sí. Després, botigues de segona mà per a aquest aspecte vintage que venen dels anys 70, 80, 90. Humana, Mercadillos, APs de la roba, de Barcelona hi ha 45.000, la veritat. Podem anar-hi un dia. Sí, podem anar. Vale. Netegueu la roba que compreu en aquests llocs. Porfa, 2 Amb vegades. aigua calenta, sisplau. Inditex segueix per bàsicament amb bolsos, perquè segueixen moltes, bueno, ja sabem això. I el Shein, també, que ara la Júlia es farà una petita explicació d'un parell de minutets de com es compra el Shein, de seus avantatges i truquitos. Sí, però bé, tu també compres molt així. Sí. Però hi ha molta gent que no sap trobar roba a Shein. I és perquè no som conscients de que Shein és com Inditex, ara mateix. I dintre Shein hi ha diferents marques. Tu has d'entrar en aquelles marques i buscar el que vols. Però has d'entrenar com Pinterest. Oi que entrenes a l'algoritme de Pinterest o el de TikTok, Twitter? Vale, doncs és el mateix. Tu, per exemple, vull un top. Posem que vols un top què sé. Digue'm una cosa específica. No sé, tipus de fada que són com així, se pillen per darrere, Vale. que si és que no ho oberta, Vols una això? merda així. Doncs poses top, espalda abierta, no sé què. I entres en el primer, que t'agradi. O sigui, primera, que t'agradi. I després baixes a baix a similares. I en allà vas d'una a l'altra, de no sé què, no sé què. Vas clicant allà. Si només et quedes a la pàgina principal, no trobaràs Horrible. res. Jo s'ho faig moltíssim. No trobaràs res. Entres a una cosa que s'assembla al que tu vols i en allà Vinted també, una altra opció. Sí, Jo no hi confio. Jo venc a Vinted. Jo he vengut a Vinted. Per mi em fa por Ja. comprar Vinted. Però sé que no hi ha problema. Amigues meves m'ho han fet i no hi ha problema. Sí. Però és això. I així, bàsicament, també el que heu de mirar és que al costat de les fotos hi ha una marca. Si us agrada molt una cosa d'una marca específica, busqueu la marca literal. És que és això. Totalment. I ja està. I mireu les fotos que penja la gent que les ha comprat. No Sí, mireu els sobretot. comentaris, mireu les fotos, perquè veureu si és transparent, si... És més llarg, més curt. Exacte. Jo he de Els comprar cops, coses per sobretot. això. Perquè t'ho venen molt bé allà. De fet, la que m'agradava molt de Future Millionaire, Sí. vale. Aquella tenia un tall a la foto, un tall preciós, semblava com si haguessin tallat amb tit, preciós. Vaig mirar fotos, no semblava amb res, d'aquell tall vaig dir, jo no compro això. No m'agrada. Per tant, mireu les fotos de... I doncs ja està, no? Sí. Un petonet! Que vagi molt bé. Ens veiem. Porque tengo un novio gangsta.